Bueno, faig com una mica la introducció. S'entén? Bueno, sí, no sé. No sé, és prou. Vale. La idea era parlar a partir d'un cas clínic que va arribar a la unitat i el vaig ser, el va portar la Cristina al mes d'abril, que jo feia molt poquet que havia començat. I va ser un cas, bé, jo crec que va ser un cas molt interessant i vam decidir fer la sessió a partir d'aquí i fer una mica de repàs de sífilis i d'afectacions oculars. Llavors, és un home de 41 anys, és del Marroc, però porta aquí com 20 anys. L'últim viatge havia sigut ja uns 5 anys. No tenia cap malaltia o no prenia cap medicació. Havia tingut una hepatitis B que havia estat tractat a l'Hospital de Mataró. I jo destacaria que hi havia un consum de metamfetamines, perquè en relació amb això també hi havia com una alteració comportamental i de conducta que podia confondre després a l'hora de l'exploració. Com a factors de risc de malalties de transmissió sexual, era un home que tenia sexe amb homes, sense protecció, i estava en llista d'espera de PrEP a l'Hospital de Mataró. Llavors, ell havia consultat per dolor ocular, fotofòbia i pèrdua de agudesa visual. El veuen els oftalmòlegs, li fan el diagnòstic que és una panuveïtis bilateral. I, a més, el senyor, això ja després de la consulta d'ITES, ens explicava una proctàlgia amb rectorràgies de mesos d'evolució que estava pendent de visita per digestiu i per fer-se una colonoscòpia. L'exploració física, o sigui, podríem destacar la hiperèmia, que és al voltant de l'iris, és una hiperèmia molt específica, la de les uretis. Tenia un raig molt tènue que respectava palmes i palmells, no tenia afectació. Tenia una neurològica bàsica normal en el moment de la visita. No hi havia una alteració comportamental quan jo el vaig veure. I destacaria de les proves complementàries que li va sortir unes treponèmiques positives amb un RPR d'un partit per 16. A més, li vam fer les altres proves d'ITESES i li va sortir un linfogranuloma venèrium, que ja justificaria la clínica, la proctàlgia, les rectorràgies i aquest quadre digestiu. I també tenia un treponema positiu a la PCR de rectal. Se li va fer una punció lumbar que va sortir negativa per sífilis i es va decidir l'ingrés per fer el tractament. I durant l'ingrés sí que va presentar alteració una mica de la conducta, però molt en relació amb el fet de voler consumir i no poder consumir, i consumir, tirar-ho al lavabo. Bé, això ja coses que va viure la Cristina. Llavors, la idea de l'ingrés era fer el tractament endovenós amb penicilina. Se li va pautar també la doxiciclina per l'infogranuloma venèrium i portava tractament tòpic pautat per oftalmologia, que eren els corticoides dels cicloplàgics. La història del senyor és que va acabar sent una alta voluntària de 10 dies perquè realment volia consumir i havia tingut bastant de problema a la planta. El compliment de la doxiciclina, jo que el vaig arribar a veure un temps després i fins i tot el vaig trucar i la vam passar una mica perquè ens preocupava, va ser molt erràtic. O sigui, era impossible saber si havia pres correctament o no la doxiciclina. I el que jo crec, tot i que hi havia algun curs de neurodermatòleg, és que aquest senyor tenia una patologia dual associada al consum de drogues i a part d'això no portava cap tractament, no feia cap seguiment, no el veia cap psiquiatre, no estava vinculat a cap centre d'ús de drogues, o sigui que això quedava com molt penjat en aquest senyor. Llavors, repasso una mica el que és la uveïtis. És la inflamació de la capa mitja, com si diguéssim, de l'ull, que seria el que està en vermell, que és el cos ciliar, l'iris i la coroides. Però no té per què limitar-se aquí, sinó que es pot estendre per proximitat a el que seria retina, cristal·lino i nervi òptic. Aquest és el senyor, eh? Així que no es veu molt bé per la llum, però sí es veu una mica, no? L'uveïtis pot ser anterior, intermitja, posterior o panuveïtis, que era el que tenia el senyor, que és quan afecta a tot. Sí, la part anterior té un nom, iritis, la part mitja seria una ciclitis, i la papilitis o coroiditis és quan afecta la part posterior, que segurament, i la pan, són les més, en algun aspecte complicades, perquè és quan poden afectar retina. El diagnòstic diferencial de les uveïtis, sense especificar anterior, posterior o pan, la majoria són idiopàtiques i són unilaterals, i la majoria no necessitaran estudis posteriors. Una primera uveïtis amb un pacient, moltes vegades no es fa res, no es demana ni analítica ni res.
En segon lloc, una mica per igual, són les infeccioses i les que no són de causa infecciosa o són de causa autoimmune, les vinculades a aquella B27, de les infeccioses, el virus herpes. I com les rares, rares, tenim els linfomes, leucèmies i així. Dintre les infeccioses, i sense tampoc no entrar a especificar la localització i tal, bueno, la típica llista del llibre d'oftalmologia, no? I aquí hasta la sífilis. Això és un dibuix... Si canviem una mica la perspectiva i anem a mirar les patologies ITS que poden donar afectació de l'ull, aquí és un recull de les bacterianes parlant de clamídia, gonorrea i sífilis. Sí que la clamídia, com ja sabeu, és la que causa el tracoma com a primera causa de ceguera al món i fa la conjuntivitis per inclusió i també en els dos casos tenim l'oftàlmia neonatal, que això jo ho trobo molt important en el fet que aquí sí que es fa cribatge d'ITS amb PCR vaginal a totes les dones embarassades. Superimportant perquè fins a un 70-80% podien ser asimptomàtiques i és on entra, no? On entra el nadó en contacte amb la infecció. No està l'empox, però l'empox fa una afectació exclusiva ocular, no la cel·lulitis, sinó que fa... O sigui, de fet, ara seria com una espècie de diagnòstic diferencial. O sigui, perquè clínicament i oftalmològicament s'assembla molt a l'herpes. Llavors, l'empox no el tinc perquè no, ja seria entrar massa, però que també fa una afectació només de la còrnia o només de la úvea. Vale, si anem a parlar de sífilis, aquestes són les dades del 2022 del Servei de Vigilància, doncs, bueno, ja ho sabem, no? Ja ho hem anat sentint, no ens sorprèn, estem en números superalts. I Catalunya i Barcelona, on fire, no? Sí, a totes. Explica. O sigui, què vols que expliqui? La tassa de 17 per 100.000, això és a Catalunya, no? Sí. 17 per 100.000, o sigui, la xifra habitual és de 7 per 100.000. Sí. Aleshores, 17 per 100.000 és que està incrementant-se i en algunes poblacions claus s'arriben a xifres de 200 per 100.000. És a dir, quan te'n vas a mirar els homes que tenen sexamboma, arribes a unes tasses per 100.000 habitants molt elevades en els darrers 10 anys. I en concret de la sífilis, així com Neisseria i gonorrea són més transversals, la sífilis hi ha una cosa que es transmet per grups centrals. És a dir, quan fas un estudi de networks, trobaràs la sífilis en un local on hi ha hagut 20 persones que han estat en contacte entre elles. És a dir, va per nodes de transmissió i queda molt clusteritzat. Aleshores, hi ha un grup central de persones dins del grup de MCV que tenen específicament risc per això. Sí. Bueno, això... I jo anava a simplificar dient que la majoria són homes que tenen sexamomes i que estan en aquesta franja d'edat, però que no ens hem d'oblidar de les dones, perquè, i ara faré un petit parèntesis, estem visitant a Baix Víctor Robert, a la unitat de crits, portem 2, 3, 4 dones des que hem començat, no fa un any. Vull dir, que crec que el fet d'anar a buscar o posar la mirada també a les ITS a la dona, no dintre d'una visita a ginecologia que queda així com una mica difuminat, jo crec que farà que segurament detectem més tard. Aquest és un superesquema simplificat d'aquest esquema que algunes de vosaltres us l'he passat, que és el del Gannett. Ara tornaré aquí, però me'n vaig a una visió una miqueta del que és la sífilis, perquè ara, quan entri amb la uveïtis, que veieu de què estic parlant, perquè a vegades si aquesta foto no la tens molt clara, llavors es fan un lío de conceptes. Parlem de precoç quan és abans del primer any, tardant a partir del primer any. Més o menys des que la persona té el contacte poden passar de 2 a 6 setmanes, això també és aproximat, i faria el que és la primària, que és el xancre famós, d'acord? Passat 1 o 2 mesos després del contacte, podríem fer l'afectació més sistèmica, raig, hepatitis,
la alopecia apolillada, que es aquesta alopecia que són com topitos, sí, que queden com foradets. Tenim després la latent precoç, que és dintre del primer any, però que està asimptomàtic. La indeterminada, que és quan tu no saps quan s'ha infectat aquella persona, estàs com en la zona gris, no? I a partir de l'any parlem de la tardana, que pot ser o asimptomàtica o pot haver-hi l'afectació del sistema nerviós central, oftàlmic, òtic, gomes, cardiovascular. Però això es complica més. Això que ja de per si seria com un dibuix supersenzill, es complica més. Per què? Pues perquè pot passar que hi hagi que es solapi el chancra i el raj. Pot passar que tinguis una fase asimptomàtica i després tinguis com un relaps. Pot passar fins un 40% que just després d'entrar en contacte tinguis una afectació al sistema nerviós central, tot i que sigui asimptomàtica. Pot passar una afectació ocular, no només aquí, sinó aquí i aquí. ¿Vale? I realment, el dibuix simplificat que tu et faries d'una sífilis, igual que t'imagines una única lesió com un chancre i a vegades no ho és, t'imagines un ras palmoplantar i a vegades no ho és, t'imagines una afectació oftàlmica aquí i a vegades no ho és. Llavors, has de mirar la sífilis com amb un ull molt obert, no? O sigui, perquè realment et pot fer qualsevol cosa. Jo aquí destacaria que, i a més, que sempre hem associat la neurosífilis amb l'afectació oftalmològica, no és imprescindible perquè depèn de l'afectació que faci a l'ull la sífilis, no té per què haver hagut afectació neurològica. ¿Vale? Més o menys? Sí. O sea, ¿t'importa que vagi fent? Sí. Hombre, depende. Ah, vale, vale. No, si t'importa, no. No, jo què sé. Endavant, tira, tira. No digues. O sigui, no sé. Digues. A veure si ho dic després. Ah, no, no. O sigui, la sífilis és que fèiem la sessió junts, però vale, el que passa és hi ha un inòcul molt petit amb 15 bacteris o 50 bacteris, n'hi ha prou perquè el pugui establir infecció. Aleshores, comença a créixer i aquest període de latència de 60 dies perquè necessites arribar a una quantitat o una densitat mínima de bacteris perquè hi hagi lesió, que són 10 milions de bacteris per gram de teixit. És a dir, quan el bacteri a nivell local, que és el penis o la vagina, ha multiplicat moltes vegades, hi ha presència de bacteri, et desperta la immunitat, el bacteri no té cap de patogenicitat ni virulència, sinó que fa una infiltració dels linfòcits i és la infiltració dels linfòcits la que causa la vasculitis i la pèrdua de l'epidermis amb la qual cosa apareix la sífilis primària. Després, en la sífilis, és a dir, en la sífilis secundària, dins del raig, quan veus totes les taquetes, és perquè allà hi ha bacteris de la sífilis i estan causant una hiperèmia, la inflamació del vas. Sí. No, xulos. No, està bé. Clar, no és tant, però és veritat. O sigui, de fet, això té a veure amb que es diu fase infecciosa, no?, que és... La fase infecciosa és aquesta, que tampoc us he dit, que té una mica a veure amb això. O sigui, quan tu transmets també, no? O sigui, quan les lesions... Vale, espera. Llavors, si anem a centrar-nos en quina etapa podríem trobar l'afectació ocular si parlem de sífilis, doncs això és un review que es basa en... Aquest és el d'abans, que fan l'afectació oftàlmica de les ITS, bé, les bacterianes, i llavors en aquestes quatre publicacions diferents, doncs superdiferent el que diuen cadascuna, no? El 90% de la fase infecciosa d'aquestes, un 50% seria dintre del secundarisme, aquestes sobretot és dintre de la fase neurosífilis, el pratasífilis terciària, vull dir, bueno. Si anem a parlar una mica de diagnòstic, el que fa és el diagnòstic invers, que mirem, sabeu com van les serologies, que algun cop ho hem anat parlant per aclarir algun cas que hi ha hagut, no? Primer fan el CLIA, si surt negatiu, pares, si surt positiu, van a fer l'RPR, que són les titulacions que ens marcaran, no l'estadiatge, no l'etapa en la que tu estàs, sinó que sí que et serveix per fer el seguiment serològic d'aquell pacient, de la curació serològica. Si surt negatiu l'RPR, llavors fan el TPAK, la treponèmica, que si surt negatiu amb aquest positiu,
probablement no serà una sífilis. Si surt positiu, estàs davant d'una sífilis molt recent o passada i tractada. Sí? Que és una mica això. Les primeres que positivitzen són les treponèmiques. Tens aquest període entre treponèmica i reagínica. Moltes vegades el que pot passar és que si fas el tractament aquí, la reagínica ja no t'arribi a positivitzar i llavors, després, un cop tractes, sí que pot haver-hi aquesta caiguda, però no tothom. Hi ha els que no responen, els que negativitzen o els que es queden amb uns títols superbaixets. Les treponèmiques, en principi, són les que durarien tota la vida, però algunes persones poden arribar a negativitzar fins un 20% i escaig, passat un any o uns anys, després del tractament, pot arribar a negativitzar. Llavors, a vegades, saber interpretar això, doncs, a part d'anar a tirar d'història clínica d'analítiques prèvies, pot arribar a ser complicat, perquè moltes vegades no saps si també la titulació als RPRs si és una reinfecció o si no hi ha hagut curació. ¿Vale? No entro aquí perquè és que si entro aquí és una hora més. Llavors, si canviem la mirada i... Sí. Molt bàsica, que és que van canviar l'ordre. Sí, nosaltres vam estudiar, ells vam estudiar el primer algoritme, no? I després es va canviar l'any. Sí, no sé dir-te... Jo... Perquè el client és automàtic. O sigui, l'RPR es... continua sent la... es... una plaqueta... Es técnico dependiente. Amb 12 portillos i has d'anar fent la dilució 1:2 i després li posen el charcoal particles i fas un naked eye view per veure a quin dels postillos de... És a dir, és manual, a l'RPR. I depenent del tècnic. Sí, però això ho continuarà sent encara que facis la reversa o l'invers. Però el CLIA és una màquina, vull dir, ho poses a l'ILIS a fer i et fa les 100 serologies que tenia dos ICBILIS pel dia. Sí, va ser una cosa per poder-ho fer més fàcil al laboratori. Si canviem el punt de vista i anem a mirar publicacions d'oftalmo, a veure què diuen ells de les UATs. Jo he agafat aquests dos. Això és un morbid mortality que aquí el que fan és analitzar 388 casos i aquest és de Canadà i analitzen 26 casos. Si anem a mirar els Estats Units, són 388 casos, la majoria són homes, que tenen sexe amb homes i més de la meitat són OVH positius. L'estadi on estava l'afectació oftàlmica de la sífilis, doncs, bueno, la majoria és tardia o no se sap, no? O amb no duration. I en aquests, o sigui, el 48% els hi van fer PL. D'aquests, no reactiva la PL va ser en un 52, els 52 dels pacients. I les mateixes afectacions greus es van trobar en els pacients que eren OVH positius o OVH negatius. Això de la PL m'ho guardo perquè és important, perquè ara parlarem de si s'ha de fer PL o no. L'altre, són només 26 casos, però el que he trobat interessant era fer una mica un petit resum dels valors d'RPR i tot i que hi ha aquests dos valors que són molt bèsties, la majoria es mouen aquí. Un 128. El nostre pacient tenia un 16. Sí? Era un dels altres temes que a vegades, no? Em deien, però un EG6 és mucho o és poco? No? Pues bueno. I en aquests 26 casos, això és tot el que van trobar. O sigui, sí que hi havia, la majoria tenien uveitis i panuveitis, però va haver-hi afectació al nervi òptic. La retinitis placoide o la corioretinitis és l'afectació posterior de la uveitis, que quan afecta retina, diguéssim. Alguma és algo que es pot trobar a la tuberculosi. Si tu vas a mirar els oftalmòlegs, veuen un coma, pensaran que és una TBC, no pensaran que és una sífilis. Desprendiment de retina, o sigui, però sense cap afectació de part anterior, o sigui, una mica de tot. I a mi el que m'agrada d'aquest és que una de les conclusions és que els oftalmòlegs han de fer una entrevista preguntant per les pràctiques sexuals de risc i crec que això doncs està molt bé que ho diguin i que ho expliquin i que cal incloure serologies no només quan hi ha una uveïtis, sinó quan veuen afectació, altres afectacions oftalmològiques que els hi encaixi. Després tenen aquesta frase que per mi té dos o tres errors, però que ells
diuen que no cal fer PL perquè si hi ha una troballa oftalmològica no necessites fer la PL. Llavors, què fem amb això? Doncs no cal fer PL. Si el pacient té símptomes oftalmològics, l'oftalmòleg veu signes compatibles amb una afectació com una uveïtis, una pauveïtis, i les serologies en sang són positives, pots estalviar-te la PL. La PL la podries... Estic parlant d'un pacient que només té símptomes oftalmològics, no d'un pacient que té símptomes neurològics, ¿vale? O altres històries. La podries fer amb símptomes oftalmològics i uns resultats serològics positius en aquells que l'oftalmòleg no acaba de trobar res que li encaixi a l'examen ocular. ¿Vale? Les troballes oftalmològiques són tan... No. Llavors, podria ser una tuberculosi. Podria ser una altra... No? La cosa és que en el aquí, per exemple, en el preconfigurat que tenen d'uveïtis, tenen les serologies de sífilis. Si els hi fan una... si els hi miren si tenen TBC, no. Jo et dic que la TBC fa... No en sé tant, d'afectació oftalmològica per TBC. Si ho descarten ells, no ho sé. No sé quan ho tenen com a diagnòstic diferencial. L'oftalmòleg ho veu bastant clar. El veia clar que era... Lo veu molt clar des del principi que era una afectació ocular. No me acuerdo exactamente cómo, pero lo vio claro. Porque era, si vas a mirar los libros clásicos de sífilis, trobarás que es panuitis bilateral. Pero después, cuando vas a mirar punt per punt, no hi ha res patognomònic. El circuit de PL d'aquí, que és el que va fer la Patricia, que està penjat al SharePoint, he fet això en gran, que és aquest d'aquí, per si no ho veieu, que a part que hi hagi símptomes neurològics i un RPR positiu, recordar que si hi ha un fracàs terapèutic, que vol dir que puja l'RPR, sempre i quan tu pensis que no hi ha hagut una reinfecció d'aquell pacient. Clar, si penses que s'ha reinfectat, llavors és una altra història, que és el que la majoria de vegades ens passa. És que, com que hi ha reexposició de risc o la parella habitual no s'ha tractat o no sé què, o sigui, la majoria de casos nostres se'n van a reinfecció. Seria una mica això, o si al final veus que no t'ha disminuït, no? Li has fet un seguiment durant 12 mesos, no t'ha pujat, però tampoc t'ha baixat l'RPR, se t'ha quedat allà. Llavors, tot i que no tingui clínica, estaria indicat fer la PL. ¿Vale? Quan dius pujat i baixat, parlem de dos... Dos dilucions, sí, perdó. Dos cada vegada. Sí, dos cap amunt o dos cap avall. Una mica, fent un resum ràpid, seria que la sífilis pot afectar el sistema nerviós central fins a un 40% dels casos, tot i que no tingui sintomatologia, que l'afectació oftàlmica i la òtica són entitats que són diferents però que poden solapar-se, poden passar de vegada, que l'afectació oftàlmica pot passar en qualsevol etapa, que la PL pot no ser necessària i que l'uveïtis seria el patró més freqüent però no és patognomònic. I llavors tampoc pots quedar-te tranquil pensant que és això. I que el tractament, i ara entro una mica ràpid en el tractament, és igual que el de la neurosífilis, que és endovenós, ¿vale? Tant si és òtica com oftàlmica. Llavors, superràpid això, però la que és la precoç en el primer any, que engloba la primària i la secundària, la latent asimptomàtica del primer any, és una única dosi de 2,4 milions. Si ens n'anem a la indeterminada o a partir de l'any són 3 dosis, i per a neurosífilis i l'afectació oftàlmica o òtica és endovenosa a cada 4 hores, 4 milions i tal. ¿Vale? Que aquest senyor, en teoria, la pauta és de 10 a 14 dies, aquest senyor va fer 10 dies i s'escapa. Vale. Realment, sí, el tractament és igual, la PL tampoc. És que la PL, una mica el missatge és que no cal. Si tractaràs igual. Per això. A les guies, o sigui, això de les scale questions, el que parla el Ganema aquesta última, és deixen aquest apartat de pots considerar PL si el pacient t'explica afectació oftàlmica i òtica, l'oftalmòleg no veu res i els títols són positius, bueno, doncs fes-li una PL. Però si te queden dudes, potser aquell cas sí que era per fer PL.
El cas d'Albert. Bueno, dic de Susana perquè és el que vaig veure, no?, que me'l va explicar ella. Després no sé qui portava. Però el cas de la Susana, per exemple, era un RPR baixet, la clínica era una mica túrbia, l'oftalmo no se mojava, pues en aquest sí, jo que no, i sí que és, crec que va estar bé fer-li una PL, aquest cas. Aquest no me l'he revisat. Sí, i tant. I els títols tenen a veure ni amb neurosífilis ni amb oftàlmica, o sigui, els pots tenir baix. No marquen l'estadiatge, ni la gravetat. No. El tractament, jo no em puc deixar de dir que no només és el tractament, sinó que hi ha altres coses que s'han de fer. Ja sé que ho sabeu, però ho recordo, que és l'estudiar contactes. Si no tractem a la parella habitual, dic parella habitual perquè hi ha gent que té parelles obertes, no sé què, si no tractem a la parella, tornem a estar reinfectats. Fer clivatge d'altres idees, aquest senyor tenia un linfoma venèrium. Fer un repòs sexual i s'ha de fer la declaració obligatòria, i a l'estudiar contactes, en teoria, és aquest. Però, bueno, se hace lo que se puede amb els contactes. Si parlem de les limitacions del tractament, doncs, bueno, no tenim vacuna, la penicilina és eficaç, però té les seves limitacions amb la gent que té al·lèrgia, que tot i que ja ha reportat un 10%, potser a la realitat seria només un 1%. La segona línia, com la doxiciclina, no la podem fer servir amb dones embarassades, no té una penetració ideal a nivell del sistema nerviós central, i hem dit que fins i tot un 40% poden tenir afectació, i hi ha desabastiment en algunes zones, no? Llavors, arrel d'això es comença el projecte TREPA-B, i això és una mica per recordar que deriveu pacients, perquè estem allà, que ens queda molt poquet. Ens queda un poquet de temps, i molt de pacients. I molt de pacients, sí. Això, vale. I que ara l'Oriol us parlarà una mica, però bueno, us recordo això, que ens deriveu casos de sífilis precoç. Precoç és el primer any, pot ser amb símptomes o sense símptomes, pot ser amb xancre, amb raig, o perquè té una serologia que tu has vist, jo què sé, estàs fent el seguiment del pacient ovellat i dius, ai, doncs a l'última analítica era negatiu i ara s'ha positivitzat, doncs, pel TREPA-B, vale? O ha pujat dos. Clar, o si estava amb un o dos, potser, que havíem decidit que era la seva cicatriu, i et puja dos dilucions, això és una reinfecció. Llavors, aquests, si ens els podeu enviar a l'Arivà, o envieu un mail a l'Adri o a mi... Sí. Allò sí que és un punter. Sí. Bé, jo fins aquí, gràcies, al camaleón, perquè la sífilis és així, i als ulls del camaleón. Aleshores, continuant una miqueta més en la part de recerca, però també enfocada en la neurosífilis. O sigui, la Susana ha explicat que el 40% dels casos, si fessis una PL, podries detectar que hi ha una espiroqueta dins del sistema nerviós central. Ara, això no significa que sempre hi hagi d'haver patologia dins del sistema nerviós central. I, per tant, els sifilòlegs sempre han tingut el dubte de si calia tractar aquest lloc privilegiat. És a dir, és un santuari on la sífilis s'amaga i en té baix. Què és el que passa amb la penicilina? Quan es va decidir que s'havia de donar la penicilina benzatina és perquè en els estudis inicials es va veure que una dosi molt baixeta de penicilina, 0,003 mil·ligrams litre, era suficient per inhibir el bacteri, però en canvi l'havies de mantenir durant molt de temps, almenys 21 a 28 dies. I per això es van fer, de fet, en els anys 50 es van fer els estudis de dosi escalada i es va decidir que, de fet, una dosi de 0,6 milions d'unitats, si el dones de forma setmanal durant 3 setmanes, seria suficient per estar per sobre de l'amic. En canvi, l'OMS en aquell moment va decidir de multiplicar-ho per 4 i va dir, per comptes de 0,6, farem 2,4 milions d'unitats perquè els hi feia por que alguna gent, que hi hagués variabilitats farmacocinètiques, alguna gent més grossa, que hi hagués algun bacteri que tingués una sensibilitat reduïda a la penicilina. Aleshores, quan mirem a la neurosífilis, això són estimacions. L'any 2022 va haver-hi 200.000 casos de sífilis
als Estats Units i s'estima que entre l'1 i el 2% tindrien alguna afectació en alguna forma de sífilis. Per tant, fins a 3.000, 5.000 casos, 10.000, no se sap, però estem que són un volum gran, no? De neurosífilis. I la presentació als Estats Units, si l'extrapoléssim a Barcelona, seria d'aquesta forma. Serien alguns casos de meningitis asimptomàtica, és a dir, l'RPR que ha pujat 4 vegades, no ha baixat 4 i, per tant, li fas la PL, però quasi tots els casos als Estats Units i, per tant, suposem que a Barcelona són sífilis oculars o òtiques. No es veuen meningitis sintomàtiques. En canvi, quan vam anar a la Xina l'any passat, a Canton, tenen hospitals que són un hospital dermatològic i un altre hospital neurològic. I en aquests hospitals fan PL a tot qui esqui que no tingui baixada. I... Sí. I aleshores, allà sí, quan sou sí que veuen. Els dermatòlegs veuen un munt de meningitis asimptomàtiques, que són els pacients, els nois joves, gais, que han tractat per primària i secundària i no han baixat 4 vegades, i els neuròlegs veien un munt d'aquestes, d'atàxies o d'infarts. De vegades la sífilis el que pot fer és una vasculitis de vasos grans amb un infart cerebral. I el més curiós de tot és la general paresis, que en realitat és una malaltia com psiquiàtrica, una demència aguda. Són nois joves que tenen un antecedent d'exposició sexual i de cop i volta s'oblien les claus de casa, comencen a tenir comportaments raros i acaben amb atacs de mania, amb atacs de psicosis i lligats a l'hospital neurològic. Que això és curiós. El goma sifilític, que és una de les consultes que vam tenir aquesta setmana, és raríssim. De fet, això sí que estaríem parlant de sífilis terciàries, que són persones que fa 30 anys que van tenir una sífilis. I fa aquests gomes o bé les sífilis aòrtiques. Això actualment quasi no es veu. I la presentació sí que seria més un abscés, però solen ser abscessos petits, únics, a còrtex, a l'escorça cerebral. I això és el que hem fet nosaltres al laboratori. És a dir, fins ara hi ha alguns bacteris que no es poden cultivar. Els posa a la placa de Petri i no creixen. Aquest no creix. Per què? Perquè necessita un ambient microaerofílic superperfecte. És a dir, necessites que tinguis la quantitat de CO2 i de nitrogen exacta perquè pugui créixer. I, a més, necessites cèl·lules. Hi han de ser cèl·lules de conill, o sigui, cèl·lules de mamífer, i només poden ser d'una edat de conills. És a dir, els conills molt joves, els conills molt vells no agafen sífilis, només els conills adults normals. Total, barregem la cèl·lula de conill amb el d'això microaerofílic i fem créixer el bacteri de la sífilis in vitro en uns pouets i ho mesurem per còpies de DNA amb escala logarítmica, 10 còpies. Fem una siembra d'unes 50 còpies de DNA equivalent a 50 bacteris de la sífilis. Després ho deixem créixer durant 7 dies i creixen fins a 10.000 bacteris, 10.000 còpies de DNA. Però si l'exposem a diferents concentracions d'antibiòtic, veiem com les concentracions altes de l'antibiòtic X, que podria ser una cefalosporina, això, inhibeixen el creixement i el creixement continua sent igual que la siembra, que l'inòcul. Però hi ha un moment en què el bacteri creix i, per tant, no està sent inhibit. Aquest és el que anomenem l'AMIC, és a dir, la concentració a la qual no s'ha inhibit el creixement bacterià. És molt complexa aquesta tècnica i, de fet, només es fa a 3 laboratoris a tot el món, de moment. És rellevant i el següent que volem aconseguir és fer-la aquí, però perquè ara es farà la doxipep. Aleshores, en la doxipep hi ha un risc de pressió selectiva i el que no hem aconseguit encara és transportar el bacteri del xancre sifilític directament en el cultiu. Fins ara el que s'ha de fer és inocular-lo en un conill i fer una propagació del bacteri. Quan tens molts bacteris, els congeles i al descongelar-los sí que pots fer aquest cultiu. Per tant, el que volem descobrir ara és la manera mitjançant la qual recollim un escobillon de xancre i el puguem ficar directament al cultiu. I el problema que tenim
és de metagenòmica, és que hi ha un sobrecreixement de tots els altres bacteris, perquè el xancre està supercontaminat de tot. Aleshores, hauríem de donar amb la combinació perfecta d'antibiòtics que inhibeixi el creixement de tot, excepte del bacteri de la sífilis. I això no s'aconsegueix. Bueno, total, que ens plantem amb el primer antibiograma de la història de la sífilis. És a dir, per primer cop sabem quins antibiòtics són sensibles o resistents a la sífilis. I ja sabíem que les penicilines... Ui, mira, ho he pagat. La penicilina era molt sensible i obtenim uns valors de 0,03, ceftriaxona 0,02, linezolid 0,12 i després altres cefalosporines. Curiosament, la dalbavancina també va molt bé, amb una mic del 0,12. Les quinolones no van bé. Els carbapenems, curiosament, no van gens bé. O sigui, això és molt xulo. I és per un dèficit d'una PBP4. És a dir, no té totes les PBPs, no té totes les proteïnes, penicilin marine proteïns. Van provar els antimicrobacterians, el metronidazol, la rifampicina. Cap d'aquests serveix, per tant, estem en un bacteri que només respon a les cefalosporines, a la linezolid, a la lobamicina i una mica a l'espectromicina. I aleshores et preguntes, aquestes mics són poques o moltes? És a dir, és poc o molt? I a mi m'agrada sempre que m'explicaven és que qualsevol antibiòtic a concentracions suficients és com el lleixiu, acaba matant un bacteri, però també acaba matant a la persona. És a dir, que la mic el que ens determina és si podem assolir en el cos humà concentracions suficientment tòxiques pel bacteri sense que siguin tòxiques per la persona. És a dir, si a tu et fiquessin 80 grams de quinolones al cos, mataries la bacteri de la sífilis, el de l'estafilococ, és a dir, i mataries a la persona també. Aleshores, el bacteri és arribar a aquest equilibri en el qual puguem arribar a concentracions terapèutiques en el teixit on està havent-hi la infecció. Aleshores, mirem a sèrum, a sistema nerviós central i a l'ull. I la penicilina, la ceftriaxona i l'insulina assoleixen uns nivells molt elevats. Són tres fàrmacs que assoleixen nivells molt elevats en comparació amb la resta de cefalosporina. I aquí el que veieu és que la penicilina endovenosa en realitat creua molt poc al sistema nerviós central i creua bastant bé a dins del vitri, no? Però malgrat que creui molt poc, és suficient com per superar l'amic. És a dir, que la penicilina endovenosa en principi és eficaç per tractar la neurosífilis. La ceftriaxona, que encara no s'ha recomanada com a primera línia, però s'està fent un estudi per neurosífilis, doncs també, mireu, quasi no creua un 5% de la totalitat de l'antibiòtic, però és suficient. I el linezolid sí que té un volum de distribució supergegant, va molt bé per tractament d'abscessos cerebrals i en aquest cas creua molt bé també dins dels teixits. El 70% de penetració de barrera hematoencefàlica. O sigui, que el linezolid en aquest sentit també està superant l'amic d'escreix de molta gana. I aleshores, el que també us vull explicar és això, que jo crec que és un sistema que hauríem de començar a utilitzar, bé, des del meu punt de vista, es podria utilitzar per tota la resta d'infeccions que tracteu el cervell. Les simulacions de Monte Carlo. Les simulacions de Monte Carlo t'ajuden a ajustar la dosis per un pacient. És a dir, un pacient que està a l'UCI, amb insuficiència renal, que té un pes... Doncs la simulació de Monte Carlo et diu quina és la probabilitat que assoleixis els nivells que s'han vist de forma teòrica que són clínicament eficaços. Això es diu probability of target attainment. Aleshores, es fan uns modelatges farmacocinètics farmacodinàmics. Què vol dir? Que vas exposant el bacteri a diferents concentracions i veient de quina forma es va inhibint. I els diferents bacteris amb diferents antibiòtics tenen uns comportaments de farmacocinètics farmacodinàmics que es diuen les healing curves, les corbes de matar, que són diferents. Alguns depenen del temps que l'antibiòtic està... del temps que la concentració antibiòtica està per sobre de l'amic al llarg del temps, que sobretot són les cefalosporina, i després n'hi ha d'altres que depenen més de l'àrea sota la corba. L'àrea sota la corba és un paràmetre dosi dependent. Per tant, necessites arribar a unes concentracions altes
inicialment i que després es mantingui al llarg del temps. Aleshores, el que es calcula, teòricament, és aquesta ràtio. Se veu supermalament, però bueno, és igual. En penicilines, quasi sempre necessites que estigui per sobre de l'amic un 60 o 70% del temps. Amb especificitats per cada bacteri, que podria variar, eh? Amb les quinolones, el que fas és veure la ràtio de l'àrea estatal de la corba partit per l'amic. És a dir, tu tens una àrea estatal de la corba de l'estafilococ, per exemple, de 68, no? I la teva amic és de 0,5. O, per exemple, els estafilococs aureus tenen els amics de 1 o 2. Aleshores, tens 68 d'àrea estatal de la corba, que són els mil·ligrams litre al llarg de 12 hores que dura l'inestafilococ, i ho divideixes per un amic de 1. Doncs et queda una ràtio de 68. Però el que volies tu en l'inestolit aquí és tenir una ràtio de 100. 68 està per sota de 100, no estàs assolint la target que et prediu l'eficàcia clínica. Va? I amb això, quan et donen l'amic al laboratori, doncs un estafilococ aureus amb un amic de 0,5 respondrà perfectament a l'inestolit, un estafilococ aureus amb un amic de 2 no respondrà a una pauta de cada 12 hores, potser l'has d'incrementar a cada 8 hores de l'inestolit. He intentat ser molt didàctic, però és un tema molt complex que dona per una sessió sencera. Total, que, jo, hi ha un programa que és de pago, però que crec que hem de comprar, vaja, el Jordi ara ha de comprar, perquè ens ajudi a fer aquestes corbes. Aquesta corba el que et diu és la probabilitat que assoleixis l'eficàcia clínica i volem assolir el 100% d'eficàcia clínica i això és l'amic del bacteri pel qual assoliries l'eficàcia clínica. En el cas del treponema, un bacteri, per exemple, que tingués un amic de 1, tindria una possibilitat, amb un règim cada 24 hores o el règim de cada 12 hores en blau. Amb un règim de cada 12 hores tindria una possibilitat del 70% de tenir eficàcia clínica. En canvi, si l'amic del bacteri és de 0,5, la probabilitat d'assolir eficàcia clínica és molt superior. I això és el patró real del bacteri. Estem amb unes amics estimades al laboratori de 0,12, entre 0,12 i 0,20, i per tant, administrant una dosi de linezolid de 60 mil·ligrams cada 12 hores, assolim unes tasses teòriques d'eficàcia molt elevades. I per això ens plantegem... Mira, ai, això es pot veure? El bacteri mort. Ah. Ai, no. Atràs? No. Com seria? No. Bé, és igual, es veu com es veu. Què, és un vídeo? Sí, és un vídeo, però no passa res. És molt bonic el bacteri. No. És per... Missa, la presentació? Sí. Tal vez se sale... Sí, ara. Sí. I ara... Clica sobre. No está en vídeo, ¿no? También. Ah, importé la imagen, vale. Muy bien. No pasa nada. Bueno, total, que con estos resultados de l'inestolit, en los cuales veiem que 600 mil·ligrams cada 12 hores assoleixen una probabilitat d'eficàcia del 100%, plantegem l'estudi TREPA-B. La importància de l'estudi TREPA-B, com heu vist, és que l'inestolit té molt bona penetració estroma nervi central i dins de l'ull. És a dir, no preveiem que l'inestolit sigui una segona línia de teràpia per qualsevol establerta mundialment per qualsevol estadi de la sífilis, però, en canvi, en la neurosífilis, en la sífilis ocular, sí que esperaríem que d'aquí a 5 anys o 10 anys la primera línia serà l'inestolit, perquè evitaràs ingressar el pacient durant 10 dies a l'hospital, és a dir, li donaràs l'inestolit per boca, arribarà perfectament al sistema nerviós central, curat. Ja està, crec que és això. I aleshores necessitem que pareu atenció a totes les sífilis i ens les envieu perquè se'ns acaben els diners i el temps i tot, no? I ara, per de preguntes, no? Sí. Si teniu algun pacient, doncs feu així, ens ho...